Carita! Carita! Hola, sóc el Salva Torres. Parlo en nom de l'equip de veterans de rugby de la Unió Esportiva Sant Boiana. Enguany hem fet una recaptació de diners i la volem donar a la Marató de TV3, perquè aquesta marató toca a tothom. Hola, companys, Sant Boi, Federació, Clubs de Catalunya, moltes gràcies per treballar i col·laborar amb la Marató. Espero que ens puguem retrobar en breu als camps, no deixem de lluitar contra la Covid. Força i molta salut. Una abraçada. El 15 Matusalem Sant Cugat s'adhereix a la Marató de TV3 en la iniciativa del rugby veterà català. I ho fa perquè pensem que, com en el nostre esport, cal anar tots plegats i ser molt actius en la defensa, adaptant-nos al contrincant. Per això l'única estratègia coneguda és la recerca. La recerca de la biologia i la microfisiologia del virus, així com de les causes que l'han propiciat, el canvi climàtic.